Però jo crec que en aquests moments l'Ajuntament ha d'aplicar diferents receptes. La primera, l'austeritat. L'austeritat amb totes aquelles coses que són prescindibles, no? Totes les qüestions que tenen a veure amb el protocol, amb les publicacions, amb els càrrecs de confiança, amb les dietes, amb etcètera, etcètera, etcètera. Totes aquestes coses de les quals podem passar i l'Ajuntament pot funcionar igualment sense elles, les hem d'aplicar. Segona qüestió, ser molt amatents a totes les problemàtiques socials que també, i subratllo, també succeeixen a la nostra ciutat, no? I per tant, tot el que té a veure amb les ajudes perquè la gent visqui millor a la nostra ciutat, sobretot aquells que estan en una situació més desfavorida, l'Ajuntament, en les competències que li toquen, que no que són les que són, però que són, ha d'abocar-hi el màxim de recursos. La tercera mesura, ser valents. No acoquinar-nos per la crisi, si cal endeutar-nos, endeutar-nos, però no per pagar factures passades, sinó per fer inversió. No? És evident que l'administració pública en aquests moments ha de fer inversió perquè és també una manera, una, de lluitar contra la desigualtat i, per tant, enfortir l'estat del benestar, vull dir, doncs, per exemple, construcció d'escoles bressol, perquè s'entengui que vol dir una inversió, però al mateix temps també generant ocupació, no? Generant ocupació en aquells sectors en els que nosaltres creiem que són els més prioritaris. En aquest sentit, nosaltres creiem que l'endeutament que en aquests moments ha fet l'Ajuntament doncs no ha de ser negatiu. El que sí que volem saber és per què és aquest endeutament, perquè estem parlant d'un endeutament important de més de 20 milions d'euros, no? 17 i pico, més els 4 que es van aprovar l'altre dia. Jo crec que aquestes són les tres receptes, no? La quarta, i amb l'àmbit que estem nosaltres, com és l'àrea metropolitana, on l'atur una vegada més doncs serà un problema afegit, l'Ajuntament té competències i pot tirar endavant iniciatives per tal de promoure una ocupació de qualitat, no? un reciclatge, no? de la gent que es queda a l'atur, sobretot amb aquelles edats doncs més compromeses per trobar una nova feina. I en aquest sentit jo crec que l'Ajuntament, més enllà de reforçar, doncs, per exemple, el servei d'ocupació municipal, el que està fent és desballestar-lo, no? de forma absolutament irresponsable. Home, perquè es quedaven fora del límit aquells joves que tenen una feina més o menys estable, però que són 1.500 euristes, diguéssim, no? Clar, per nosaltres això és una injustícia, perquè al final resulta que només podien entrar amb el sorteig de pisos de lloguer aquelles persones que tenen uns treballs molt temporals, no? I que s'associen habitualment amb ser estudiant, per exemple, que nosaltres creiem que també han d'entrar, però que han d'obrir el ventall. És evident que avui, per sota de 2.000 euros, la cosa està molt, molt difícil, no? amb aquesta societat, a Sant Cugat especialment, perquè els preus són més cars que en altres ciutats, i per tant el ventall d'ajudes ha d'ampliar-se. No? Jo crec que no va tan lluny com altres infraestructures que proposen la resta de grups municipals. Sí, dic les altres, que, igual. Sí. Aquesta, com per exemple el túnel que es defensa per part de la resta de grups municipals a Collserola, aquesta encara va més lluny, no? I també depèn d'altres administracions, però aquesta segurament ni vostè ni jo la veurem feta. En canvi, una proposta com el tramvia del Vallès, que no passa, no té per què passar pels polígons. Jo crec que el que ha de fer és passar per la trama urbana, no? Perquè d'aquesta manera l'articula, no? I a més doncs, té un objectiu clar, que és donar servei a la gent a peu de carrer, no? Però a nivell municipal jo crec que el gran objectiu és que tothom, des de casa seva, des de prop de casa seva, des de menys de 500 metres de casa seva, pugui tenir l'opció d'agafar un transport públic competitiu. El procés de participació per nosaltres ha sigut un bon procés. El problema és que no s'ha articulat la manera de que, per exemple, les entitats, no? de la nostra ciutat doncs, facin propostes de forma ordenada. No? I tot això partint de la base de que el document de diagnosi és francament fluix i molt cofoi. Llavors, clar, engegar un procés de participació a partir d'una base errònia és molt difícil. I per això el procés de participació venia tocat de l'ala ja des de l'inici. De totes formes, les 400 propostes que han hagut i la participació de 60 persones, que va més enllà de les 60 persones, perquè moltes d'elles eren representants d'entitats importants de la nostra ciutat, fins i tot d'algun partit polític com nosaltres, no? Que hi havia gent d'Iniciativa que també va participar en aquests tallers. No?
Per tant, jo donaria bona nota amb el procés de participació, malgrat la diagnosi. Aquest procés de participació per nosaltres és la segona part de la diagnosi, no? És on volem escoltar què és el que la gent pensa que fa falta i com està la ciutat via la gent que utilitza aquests equipaments. I a partir d'aquí espero que siguem capaços tots plegats d'arribar a un acord de la mateixa forma que vam arribar a un acord amb el nou creixement. Arribarem a un acord. Primer, si les prioritats són les que nosaltres creiem que han de ser. Segon, si hi ha un calendari clar. I tercer, si hi ha un pla econòmic al darrere. I per tant, una voluntat de destinar uns recursos i d'on els pensem treure. Si només és un paper d'intencions, nosaltres no signarem cap acord, perquè seria vendre fum, i només per respecte a la gent que ha participat en el procés de participació, no ens ho podem permetre. I en aquests moments l'Ajuntament ha de fer una acció molt activa, no? Per exemple, per comprar algun solar de la nostra ciutat per poder fer equipaments.